Passejant per Caldes de Montbui, vaig a prendre'm un cafè aquí, a veure, aquí mateix, aquí, mira, Festuc Cafè. Hola, voldria un cafè, si us plau. Voldria un cafè per emportar, perquè clar, ha de ser per emportar, sí. No, però és que aquí això és un bar, no podem fer cafès, està prohibit. No sabies que... Això és un bar, però no es pot fer cafè perquè és que el cafè té Covid. El cafè d'aquí té Covid? Sí, els dels bars i restaurants tenen Covid, però bueno, pots anar, si t'interessa prendre un cafè, pots anar a una xurreria, si vols pots anar a un súper d'aquests que també tenen cafès, que també aquells cafès no tenen Covid. Ah, vale. Sí. A Mollet també estan els bars oberts. Sense Covid, allà els cafès d'allà no porten... No, els que tenen Covid són els bars i restaurants de Caldes. Vale, doncs res, bueno, me'n vaig... Perdona, i si faig una cita prèvia, truco per telèfon i et demano un cafè? Cap problema, tu demana'm el cafè i d'aquí 5 minuts el vens a buscar, que aquest ja li diré al Covid que se'n vagi i aquest ja no tindrà Covid. D'acord, doncs ara et truco i me'l vas preparant. Sobretot truca'm, si no em truques no hi ha cafè. Cap problema, truco. Vale, gràcies. Adéu.